Hola, bon dia. El meu nom és Joan Rodon, soc el dissenyador de vídeo de l'espectacle La filla de l'aire, el que es presentarà al Teatre Nacional el proper octubre. I des dels serveis educatius del Teatre Nacional em demanen si us puc fer una petita introducció de quina és la meva feina en aquest espectacle. Bé, si heu llegit una mica la sinopsi de què va l'espectacle de La filla de l'aire, parla sobre la Roseta Mauri, que va ser una ballarina nascuda a Reus, catalana, que a finals del segle XIX va arribar a ser la primera ballarina de l'Òpera de París, un personatge que va ser molt transcendent i que va marcar bastant les bases del ballet clàssic tal com el coneixem avui en dia. Aleshores, nosaltres la feina que fem amb el Raimon Molins, que és el director de l'espectacle, lluny de voler fer un biòpic, una història purament de la seva vida i de la seva trajectòria, ens agrada més la idea d'abordar aspectes psicològics, no? de la Roseta Mauri, els seus records d'infància, o com ella viu la màgia de la física de l'aire, quan ella es mou, quan ella quasi bé vola, no? Quan fa els seus exercicis. Aleshores, la meva feina en el disseny de vídeo tracta d'aguantar i de sostenir aquesta idea de poètica, no? Com a eines, evidentment, jo sóc molt fan de la intel·ligència artificial, la faig servir molt, crec que ens ajuda molt. Èticament podríem tenir una altra mena de conversa, però jo la faig servir perquè m'estalvia molt de temps en les meves creacions, i si tens molt clar què és el que has de fer, és una eina que va molt ràpid i que dona una qualitat excel·lent. Aleshores, hi haurà elements d'intel·ligència artificial, hi haurà elements de 3D, de 2D, de rodatge, tractament fotogràfic, tractament de fotografies antigues que potser li donem vida amb eines d'intel·ligència artificial, o canvis de cara. Jo crec que si esteu interessats una mica en el tema, però no des de la vessant històrica, sinó des de la vessant emocional i també física, i inclús per la meva part tecnològica, crec que us agradarà molt l'espectacle. Res més, ens veiem al Teatre Nacional i bona sort!